El Circuit 2013 neix de la voluntat de moltes entitats de Barcelona de voler crear a la ciutat un moment de reconeixement per la fotografia documental i el fotoperiodisme. És bàsicament que d'una forma gratuïta el ciutadà pugui accedir a continguts que normalment no té possibilitat de veure perquè no han estat publicats. O sigui, el 90% de les exposicions que mostrem són inèdites, són visions d'autors sobre la realitat, realitats que desconeixem i que ens amplien, sens dubte, el punt de vista. Això és la seva experiència vivint en una comunitat que s'apropia d'una fàbrica de xocolata a Salvador de Bahia i viu allà durant anys. O sigui que el fotògraf és un clar exemple de com un fotògraf es fica dintre d'una realitat, passa a ser un més i pot documentar des de dintre amb molta potència, amb molt rigor, amb, molt, bueno, amb molta poesia, la realitat que l'envolta. Nosaltres volíem que el circuit parlés de l'actualitat a Barcelona i l'actualitat a l'Estat. L'Andrea Lolicato és un fotògraf italià, antropòleg, que ha fet una feina molt rigorosa, gràcies a la PA, d'anar detectant famílies que estan en procés de desnonament. Llavors ha fet uns retrats molt interessants que bàsicament han requerit la complicitat de les pròpies famílies perquè les ha convidat a baixar al portal amb les seves pertinences. És una exposició absolutament reivindicativa que vol dir en el públic tots aquests materials no s'estan veient perquè els mitjans de comunicació de premsa escrita no els estan publicant. Per tant, és una oportunitat per conèixer històries una altra vegada no publicades, inèdites, per això el seu títol, i que a més posen en relleu i donen a conèixer aquestes figures del fotoperiodisme nacional tan bones que estan sent publicades pel New York Times o que estan guanyant premis com World Press Photo. Barcelona és la plaça pel fotoperiodisme. Aquest circuit demostra que hi ha una estructura molt interessant, molt ferma, molta voluntat per exposar aquest tipus de fotografia i que ens la sentim molt nostra. Ens agradaria que el circuit en el futur es anés consolidant i fos una cita de referència a l'estiu a nivell internacional.